El que hem d'aconseguir és, no només amb aquesta ordenança de Terrassa, sinó amb totes aquestes altres mesures que s'han pres amb el pla de la Sagrada Família, doncs, alliberar o aconseguir que el màxim d'espai sigui pel ciutadà, per als turistes que l'hagin d'utilitzar i també facin compatible doncs, aquesta activitat que és la de la restauració. Aquestes plataformes el que pretenen és donar, guanyar més espai pels vianants, per les voreres, i facilitar el que és la circulació del turisme a l'entorn de la Sagrada Família.